Policia Nacional ha aconseguit entrar a l'Institut Jaume Balmes, al carrer Pau Claris, amb Consell de Cent, i hi havia poca gent i s'han aconseguit endur les urnes. Aquí he vist que estava ple de Policia Nacional i pacíficament les estàvem cridant pues, consignes com que no tenim por i votarem i tal, i la gent s'ha anat animant una mica i hem anat empenyent la Policia Nacional, mentre ells sí que, no amb porres, però amb els cops de puny anaven fent, anaven cops de puny a la gent, però els hem anat fent retrocedir i els hem fet fora al final, i la gent pues, ha continuat cantant pacíficament, diguéssim, perquè no ha passat res més que això. La gent ha intentat posar-se davant sense la força i els han acabat empenyent i han hagut ferits, i a més, de fet, ara mateix hi ha assistències mèdiques assistint a gent, i al final han aconseguit endur-se les urnes i d'entrada llavors aquest col·legi ja no es pot votar. Bueno, estàvem a dintre, tan tranquil·lament, i hem començat a veure les sirenes dels 22 furgons i 4 cotxes camuflats. Molta gent que estava posada aquí a l'entrada, fent, diguéssim, un cordó perquè no vingués la policia, vingut la Policia Nacional. S'han posat amb equips i han anat pujant. Primer han actuat el primer equip, han començat a arrencar la gent de, i no importava l'edat ni el sexe, arrencar la gent fins que han pogut entrar a dintre. Han sortit tots amb el casc, tots allà de qual, i bueno, han començat a intentar entrar, però a intentar entrar de males maneres, empenyent a la gent. Ha hagut un noi que l'han tingut d'atendre una ambulància després, que portava aquí un mastegot, no sé si era de porra o un cop de puny, però la veritat és que l'han tingut d'atendre. A cops, i una vegada dintre hi havia gent molt gran que s'han pogut apartar, han repartit algun cartellot amb porra o amb la mà i han anat directament a buscar una urna, que és la que se l'han portat, que se l'han portat com si fos una bomba. Era l'única urna que hi havia aquí? No, se l'han portat una urna. I que era la Policia Nacional? La Policia Nacional. Més o menys quantes? Eren 22 furgones i 4 cotxes camuflats. No sé quantes en podria ser, però calculen per almenys 5 per quatre. Tots anaven amb... Tots anaven tapats, encaputxats. I els que anaven de civil anaven tapats, totalment tapats la cara. Totalment. I bueno, han entrat a la força. I bueno, la gent s'ha revoltat, els hi ha dit de tot, i ells, bueno, molt d'això, però molt displicents, i al final s'han anat, han aconseguit, sembla ser que se n'han portat, sí, jo l'he vist, una urna, però era una urna que estava buida. I com és que hi ha l'ambulància que hi ha hagut? Perquè han repartit inclús a una persona gran, també. Sí, no s'han mirat. Entraven i entraven, anaven en casco, antiavalots, i han anat a buscar l'urna. Res més. Portàvem ja unes 3 hores de les 9 fent cua, la gent estava entrant, principalment la gent gran i els nens, famílies amb nens, i de volta han començat a venir, o a dir veus que venien. El que hem fet ha sigut tota la gent gran, la base que hem pogut, i de famílies amb nens, cap a dintre, cap a l'escola. Hem fet cadenes de, bueno, diferents barreres amb persones, agafades als braços, agafades per davant, i s'ha baixat la porta de l'escola per tal d'impedir doncs, que s'emportessin papers i urnes. Han parat aquí davant del carrer, tal com han parat, han començat a baixar, s'han ficat davant nostre i han començat a arrencar cebes, a arrencar persones, sentades, de peu, algunes amb més facilitat, altres directament ja anaven al cop de puny i agafar el cabell. A mi en un cas m'han agafat del cabell, m'han assolgat per l'esquena i m'han tirat pel terra. M'he anat a l'altra banda, però tal com m'he ficat a l'altra banda ja estaven continuant traient gent, i quan tothom estava separat de la porta, quan la barrera de persones s'ha marxat, l'han dissuadit, han començat a donar cops a la porta sense parar fins a rebentar-la, que podeu veure com està, i un cop l'han rebentat, han aixecat la valla entre uns quants, s'han ficat cap a dintre, i vinga, a buscar les urnes, sabent que a dintre ja només hi havia gent gran, els organitzadors i famílies amb nens.
impotència. Impotència i ràbia. Han trobat les urnes, s'han aportat urnes, paperetes, les llistes de persones, tot. I pel que he escoltat, es veu que anaven a tothom. Ja fos adult, ja fos nen, ja fos gent gran, cridant, amenaçant d'on estan les urnes. Diuen que fora hem rebut. A dintre s'han avergonyit a nivells molt extrems. Es veu que hi ha gent organitzada que estaven amb nens, evitant que veiessin tota la situació, amb uns tancats i per tant evitar que els nens no estiguessin veient allò directament.